per parlar d'aquest decret que regula els desnonaments, podem saludar ara la consellera de Justícia, Esther Capella, i també el portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Barcelona, Santi Mas de Xaxàs. Bona tarda i benvinguts tots dos. Hola, bona tarda. Gràcies per l'invitació. Hola, bona tarda. Començaríem amb la consellera. Posem d'entrada xifres perquè entre el 14 de setembre i el 23 d'octubre els jutjats han ordenat com a mínim 443 desnonaments només a la ciutat de Barcelona de famílies en situació d'extrema vulnerabilitat. La meitat d'aquests desnonaments impulsats per grans tenidors. Senyora Capella, calia actuar ràpid per evitar un esclat social en aquest moment de pandèmia que vivim? Miri, jo crec que ja no podíem continuar creuats de braços veient què passava, el que vam veure fa pocs dies. No? Vostè explicava molt bé les xifres que s'han produït només a la capital del país, però és evident que no podem mirar com passen les coses. I és evident que tenim eines com a país i que tenim competències que encara podem desenvolupar una mica més. Per tant, en els supòsits de grans tenidors, els fons voltor, com col·loquialment diem, o aquelles entitats financeres que tenen filials immobiliàries, que és a qui afecta la regulació de la llei, en aquest cas, que ja tenim en vigor. I el que fa aquest decret és establir un mecanisme de precisió, és a dir, que obligatòriament s'ha d'acreditar que s'hagi ofert una proposta de lloguer social, i a més el que diem que s'han de suspendre els desnonaments per la situació que s'està produint, que no és una altra que un estat d'alarma, un toc de queda, la impossibilitat, és a dir, nosaltres li diem a la gent que no es pot moure de casa, que no s'ha de moure de casa, i no fem una altra cosa que evitar que la gent sigui desnonada, que es duguen a terme una sèrie de desnonaments que s'estan produint. Allò en què Catalunya, que el govern de Catalunya és competent, doncs ho desenvolupem i ho fem. I és evident que no podem continuar creuats de braços davant situacions d'emergència social que tothom les pot descriure perquè les hem vist. I aquesta és una eina, segurament n'hi ha més, però en allò que nosaltres som competents, doncs ho fem. Amb allò que vostès són competents, amb aquesta legislació que vostès és el que ben bé vostès haurien volgut aprovar, o és la legislació que aproven amb les competències que tenen? Aviam, si nosaltres fóssim un estat, segurament la regulació seria una altra, perquè tindríem competències, sobretot, tindríem competències en matèria de dret processal, de quines són les condicions per interposar una demanda, com ha de ser el procediment. És a dir, a hores d'ara, jo trobo a faltar que l'Estat apliqui les regles que va aplicar en el seu moment en matèria, per exemple, de desnonaments, la suspensió de tots els desnonaments, i és evident que el decret que està en vigor en aquests moments només parla fins al 31 de gener. I és evident que l'estat d'alarma ha sigut decretat i acordat fins al maig, amb els controls, efectivament, parlamentaris, però fins al mes de maig hi ha un estat d'alarma, hi ha unes limitacions de mobilitat, hi ha tota una sèrie de limitacions de dret. El que no és normal, que aquelles persones que estan en una situació de més vulnerabilitat continuen estant en situació de vulnerabilitat. I nosaltres, com li deia, nosaltres amb el que som competents és amb regular aquesta matèria vinculada al dret de l'habitatge, que té a veure amb establir regles del joc. I, per tant, el que nosaltres diem, quan hi ha grans tenidors, com deia, i què és un gran tenidor? Bé, doncs aquells propietaris, en el cas de persones físiques o jurídiques, amb més de 15 habitatges. I bàsicament de qui estem parlant són d'aquests fons voltor, d'aquestes entitats financeres que tenen també patrimoni immobiliari i que el patrimoni immobiliari el que li treuen un rendiment. I és això el que ha regulat avui el decret que ha aprovat el govern de la Generalitat. Dit això, és evident que encara s'ha de poder fer més coses, però nosaltres arribem on podem arribar. Perquè amb aquest decret llei que s'aprova avui queden suspesos tots els desnonaments de famílies vulnerables que hi ha a Catalunya, o quins llogaters es poden acollir a aquesta protecció? Els que el seu arrendador és un fons voltor, és una entitat financera, o és una persona física o jurídica que tingui aquesta condició, més de 15 habitatges de propietat.
Per tant, els jutges estan obligats a aplicar aquesta regulació... Perdoni, digui. Efectivament, efectivament és una llei que ja estava en vigor. L'únic que hem matitzat una sèrie de qüestions. Primera, la necessitat de que s'acrediti, que s'ha fet una oferta de lloguer social, la suspensió, també la suspensió de la tramitació dels procediments per tal de que s'acrediti també els procediments de desnonament que estan en curs, que s'acredita, per tant, aquesta oferta de lloguer social i, a més, amb la situació i agafant l'emparament, el paraigües de l'estat d'alarma, doncs la suspensió dels desnonaments per una situació d'emergència sanitària. Perquè hi ha unes limitacions de mobilitat i, per tant, que té una afectació molt clara. Parlem, com dèiem, consellera, de la situació que viuen Carme Forcadell i Dolors Bassa. El jutge de Vigilància Penitenciària els manté al tercer grau davant del recurs de la Fiscalia, una decisió en sentit contrari a la que va prendre un altre jutge pel que fa als empresonats a Lledoners. Com s'explica vostè, consellera, aquestes decisions tan diferents sobre una mateixa qüestió? Bé, doncs que l'efecte del Tribunal Suprem, l'efecte que va provocar, no?, el WhatsApp aquell famós en un moment determinat, quan s'havia de prendre mesures que tenien a veure amb la possibilitat que aquelles persones que s'acollien al 100.2 poguessin estar a casa seva, doncs té un efecte, té aquell efecte que perseguia el Tribunal Suprem, intimidatori, de condicionar, doncs, a les resolucions. I tenim, en aquest cas, una resolució que efectivament compleix la finalitat de la llei penitenciària i la voluntat que, si es donen els requisits que estableix la llei, les persones que estan classificades en tercer grau, l'execució de la pena, l'execució de la condemna, es faci d'una determinada manera, sortint a diari i passant els caps de setmana a casa seva. Ara l'última paraula sobre aquest tercer grau. Per tant, les amenaces del Tribunal Suprem s'acaben tenint unes conseqüències, és evident. És un actor polític i no un actor, en aquest cas, que hauria de vetllar per l'aplicació de la llei. La llei entesa en els paràmetres de la llei orgànica penitenciària, quan va ser aprovada, recordin vostès que és la primera llei orgànica que s'aprova tot just aprovada la Constitució, i evidentment que té unes condicions a l'hora de valorar la situació penitenciària de les persones privades de llibertat, que la finalitat primera i l'única finalitat de la pròpia llei és perseguir que la gent passi el menys temps possible en un centre penitenciari. Doncs ara veurem què diu el Tribunal Suprem, perquè en definitiva... Jo diria que la normalitat, si sempre... Digui, consellera, digui. No, que deia que ara veurem què acaba dient el Tribunal Suprem. Perdoni. Sí, però jo el que insisteixo és que la normalitat és la situació de la presidenta Forcadell i de l'exconsellera Dolors Bassa. I, per tant, hauria de ser això. I ja m'ho han sentit dir d'altres vegades. En l'aplicació del 100.2, la competència era del jutjat de vigilància i després de l'Audiència Provincial, en aquest cas, respecte als presos polítics de Lledoners, era a l'Audiència Provincial de Barcelona, i, sorpresivament, l'assumpció de competència per part del Tribunal Suprem, que aquí no pot actuar. Aquí té un problema, jo diria, de funcions. El Tribunal Suprem, que és aquell tribunal que ha de venir a unificar doctrina i, per tant, a interpretar d'una forma, sota el paraigua, és un paràmetre dels principis del dret penal d'un estat democràtic i de dret, aquí actua, en aquest cas, com a tribunal sentenciador i s'hi roga unes competències que a priori no tenia. Doncs, consellera Capella, moltíssimes gràcies també per aquesta valoració en relació a la situació legal que viuen Carme Forcadell i Dolors Bassa.